Hola, molt bona tarda. Més formigó, plaques solars, accessos o conductes de ventilació són algunes de les estructures que apareixerien al Parc G4 de Montigalà si s'hi ubiquessin les cotxeres de la línia 1 del metro. Així és la proposta de reurbanització presentada per la Generalitat, a la qual el govern local s'hi oposa. El passat mes de setembre, l'executiu del PP ja va anunciar als micròfons de Radio Ciutat que estudiava sol·licitar la modificació del projecte per evitar que les cotxeres s'ubiquin sota el Parc de Montigalà. El projecte de perllongament de la línia 1 del metro des de Fondo fins a Badalona adverteix que la necessitat d'adequar el relleu del parc als requisits de les noves construccions fa que no sigui possible tornar el parc al seu estat original. El pla preveu una partida per a la reurbanització que inclou una sèrie d'elements necessaris per accedir a les futures cotxeres soterrades: vies d'accés, sortides d'emergència, túnels de ventilació i també una instal·lació de plaques fotovoltaiques. Tot plegat a la meitat del parc més proper a la Rambla de Sant Joan i la travessera de Montigalà. Les obres de continuïtat de la línia 1 afectarien una superfície de gairebé 249.000 metres quadrats a Badalona, tot i que bona part d'aquesta ocupació seria temporal i afectaria, per exemple, els patis de l'Institut Escola Llibertat i de l'Escola Joan Llongueras. Un cop fetes les obres, tots els espais afectats de manera temporal, incloent la xarxa viària, les zones verdes i el mobiliari urbà, tornarien al seu estat original. I la situació dels veïns del número 79 del carrer Calderón de la Barca, que divendres han de deixar casa seva sense alternativa habitacional, ha estat un dels temes tractats al debat de grups municipals del programa Badalona 360. El Partit Popular, el govern, ha reiterat la seva voluntat de no ajudar les famílies més enllà de l'estrictament necessari, mentre que l'oposició en bloc ha carregat contra aquesta decisió i han criticat el vídeo de l'alcalde. Des d'Esquerra Republicana, Àlex Montornès considera que un alcalde no pot criminalitzar els veïns de Badalona dient que són ocupes conflictius. En la mateixa línia, la presidenta del grup municipal de Guanyem, Dolors Sabater, ha titllat de gravíssimes les declaracions d'Albiol per haver calumniat els veïns. Considera que l'alcalde el que hauria de fer és demanar ajudes a Europa per renovar el parc d'habitatge a la ciutat. Des de Badalona en Comú Podem, Aida Llaurador ha recriminat al PP que s'oposessin a obrir l'alberg per emergències socials proposat per l'anterior executiu. Per la seva banda, també el socialista Fernando Carrera exigeix que Albiol es disculpi públicament si es demostra que les famílies del carrer Calderón de la Barca no són ocupes. Des del govern, el primer tinent d'alcalde, Juan Fernández, ha reiterat que tenen constància que els afectats estaven creant problemes de convivència, tal com els han expressat els veïns. Considera que no poden permetre que aquestes famílies passin per davant d'una llista amb centenars de persones que esperen un habitatge social a la ciutat. I considero que les paraules que va dir ahir l'alcalde són indignants. Vull dir, no pot ser que un alcalde faci aquest tipus d'intervenció criminalitzant ciutadans de Badalona, veïns de Badalona. No pot ser que, a més, ho faci sense proves, dir que són ocupes, dir que són conflictius. L'alcalde el que hauria d'haver fet amb aquest ímpetu que parla, no?, és dir que se n'anirà a Europa a demanar ajudes per millorar el parc d'habitatge de la ciutat. Jo crec que s'hauria de veure fins a quin punt no és delictiu per part seva haver fet això. Estem davant d'un govern que no té pensions, que no té contracte de pensions, i també va renunciar a obrir l'alberg que volia obrir l'anterior govern, un alberg social per famílies amb situacions d'emergència com aquesta. Jo exigiria, si l'alcalde s'equivoca i s'acaba demostrant que el propietari diu que no són ocupes, es demostren que hi ha contractes de lloguer i que el desnonament és senzillament per l'estat ruïnós de la finca, l'alcalde demana perdó públicament. Que tenim constància de que hi ha una conflictivitat veïnal des de fa molts anys. El que no podem fer és colar aquestes famílies al damunt d'una llista de centenars de persones que hi ha en aquesta ciutat esperant un habitatge social. I més qüestions. Els sindicats i ACCATAPS, CIPFEPOL, UGT i Comissions Obreres sol·liciten a l'Agència Catalana de Protecció de Dades que investigui quines responsabilitats hi ha rere la publicació de les dades personals de la plantilla municipal. Consideren que, tot i ser dades públiques, la filtració del llistat podria comportar una vulneració de la Llei de Protecció de Dades pels treballadors de l'Ajuntament de Badalona. Recordem que el passat dilluns, dia 4 de desembre, el consistori publicava durant unes hores al portal de transparència aquest llistat, que va ser retirat del web més tard. Posteriorment, el llistat va ser difós massivament a través de WhatsApp. Els sindicats recomanen a la plantilla abstindre's de difondre aquestes dades per evitar ser corresponsables dels fets.
I sobre aquesta qüestió s'ha pronunciat el primer tinent d'alcalde Juan Fernández al debat de grups de Televisió de Badalona. Fernández ha reiterat que tot i ha estat provocat per un error humà, ha criticat que la difusió massiva de les dades que s'ha fet posteriorment també es deu, a parer seu, una irregularitat. Fernández ha afegit que el delegat de Protecció de Dades de la ciutat està treballant des del primer dia en aquesta filtració. Difondre massivament aquesta informació és la mateixa irregularitat o pitjor que aquest error. Només vull apuntar això. Una cosa és alertar i denunciar la situació i una altra cosa és difondre. Sí, però t'has fixat i la difusió d'aquesta llista també constitueix possiblement una irregularitat. I ahir la presidenta del grup parlamentari de la CUP, Guanyem, Dolors Sabater, tancava la seva etapa al Parlament de Catalunya. De fet, però ho farà d'aquí uns dies, després de l'últim ple de l'any del dia 21 de desembre. A partir de llavors, Sabater centrarà en el seu càrrec com a regidora de l'Ajuntament aquí a Badalona i el Codi Ètic del partit fixa que els càrrecs electes no poden tenir dos càrrecs en diferents institucions. En el moment en què vaig escollir agafar l'acte de regidora, ja vaig comunicar que evidentment deixaria l'acte de diputada. Sí que vaig demanar un temps per acabar les ponències de llei que, en les que estava treballant, que diguem per no deixar la feina així de cop i volta d'un dia per l'altre, per poder fer un bon tancament i una bona transició. I parlem ara de la vaga de sanitaris contra el tercer conveni de l'ICS que s'ha traslladat aquest matí a les portes del Parlament de Catalunya. Allà, centenars de sanitaris s'han manifestat en el segon dia de reivindicacions, coincidint amb la intervenció del conseller de Salut, Manel Balcells. Precisament, el conseller ha defensat el preacord arribat al ple, on ha assegurat que el conveni de l'ICS s'ha signat amb 13 dels 15 delegats sindicals. Durant les protestes, els sanitaris han demanat la dimissió del conseller amb una pancarta que deia «Tombem el preacord». Un conveni que els sindicats asseguren sentir-se capaços d'aturar. Alhora, han manifestat també la seva intenció de continuar amb l'aturada indefinida. Amb motiu de la manifestació, s'ha desplegat un dispositiu policial dels Mossos davant del Parlament. La manifestació d'aquest dimecres s'ha unit als sindicats Cataxi CTS, CGT, Som Sanitat, Som Intersindical i la Intersindical, en representació del personal sanitari més enllà de metges i infermeres i el Sindicat d'Infermeres de Catalunya. Això és un preacord que ha de tornar a la mesa per signar-se l'acord. I nosaltres pensem que sí que estem en condicions en aquest moment d'aturar la signatura de l'acord a la mesa. O sigui, això que diu el conseller que està tancat, estarà tancat pel conseller, però no per nosaltres. Nosaltres no tanquem el tema. Sobretot a nivell hospitalari, la gran majoria d'infermeres estan de serveis mínims. Per tant, és molt difícil poder-nos manifestar. D'aquesta manera, perllongant en el temps, aquesta vaga ens permet que les companyes puguin totes exercir el seu dret. I més qüestions. La Generalitat de Catalunya preveu ajornar l'entrada en emergència per sequera a la regió metropolitana de Barcelona fins al mes de gener i no començar-la aquest desembre tal com estava previst. Això suposaria reduir la dotació màxima a només 200 litres per habitant i dia, però també aplicar restriccions extres que no preveu el pla de sequera. Concretament, s'aplicarà una moratòria a noves activitats econòmiques intensives en aigua, com per exemple granges o hotels. També es rebaixaran els cabals dels rius Ter, Llobregat i la Muga per tal d'allargar les reserves dels embassaments. D'altra banda, el conseller d'Acció Climàtica, David Mascort, ha anunciat aquest dilluns que es prohibirà l'ús de les dutxes a les instal·lacions esportives, tot i que es permetrà el rec de l'arbrat municipal per evitar que mori, així com el manteniment de piscines d'ús públic o esportiu. El que fem és modificar algunes de les qüestions del Pla Especial de Sequera per seguir-nos avançant, per seguir afectant com menys possible millor a les activitats econòmiques del país. Esperem que tanquin vestidors, que tanquin dutxes, perquè el consum majoritari d'aigua en aquestes instal·lacions es produeix en els vestidors i no tant en les instal·lacions pròpiament dites. El conseller també ha admès que, tot i que s'està estalviant molta aigua, es preparen per a tots els escenaris, també per si finalment cal dur aigua en vaixells. I avui també els volem explicar que després de 20 anys al capdavant del síndic defensor de la ciutadania, Armand Soler es jubila i assegura que ha estat la feina més enriquidora que ha fet des del punt de vista personal, destacant sobretot la funció d'escolta i la independència de l'organisme. També està convençut que el seu successor Joan Walter farà bé la feina del síndic perquè ha demostrat tenir il·lusió, ganes i compromís amb la institució.
Armand Soler va ser nomenat per primera vegada síndic defensor de la ciutadania de Badalona el 28 d'octubre de l'any 2003. Mai hagués imaginat, diu, que s'hi estaria dues dècades més. Una experiència que considera rica i plural, on ha tingut la possibilitat de posar equilibri entre la relació que la ciutadania manté amb l'administració local. Des del primer minut 1 va ser deixar clar que nosaltres no defensem persones de manera exclusiva, sinó el dret que aquestes persones tenen en relació a l'administració. Però automàticament demanem la contraprova, en aquest cas de l'administració, per veure quines de les dues peces pesen més. I a partir d'aquí s'emet un veredicte, podríem dir, o una proposta, una suggerència. A partir d'aquí acabem. Armand Soler assegura que amb els anys la societat ha canviat i que, per tant, les demandes de la societat també. Ara hi ha molts més problemes socials, difícils d'afrontar, diu, en temes d'habitatge, treball o alimentació, entre d'altres. Amb tot, assegura que té la garantia i la confiança dipositada en el nou síndic, Joan Walter. I més qüestions. La investigació de l'UAB rep l'aportació de 75.000 euros més per part de l'associació La Lucha de Abril, un import que es dedicarà a la recerca de la teràpia genètica de la malaltia SPG52 que pateix l'Abril, una nena d'aquí de Badalona. Aquest import s'ha obtingut a partir de les activitats solidàries. La meitat, 32.000, es van recaptar en la cursa solidària organitzada en col·laboració amb els Mossos d'Esquadra el passat mes d'abril. A més, l'associació Corro por Marina y Samuel hi ha contribuït amb 10.000 euros. Aquesta entitat va ser creada per la família del Samuel, l'altre nen afectat amb la mateixa malaltia que la nena badalonina ha estat. Fins ara, la campanya de micromecenatge de l'associació i la UAB ha obtingut 353.000 euros de 1.500 donacions. I sota el lema "Aquest Nadal et pot tocar tu", la Fundació Amics de la Gent Gran fa una crida per atreure voluntaris i suport econòmic de cara a les festes nadalenques. L'entitat ha engegat una nova campanya amb tallers i activitats per acompanyar les persones grans en aquestes dates assenyalades. L'entitat acompanya a Badalona 120 persones grans que pateixen soledat no desitjada. Tot i així, es tracta d'una xifra estimada, ja que tenen constància que la llista de veïns en aquesta situació és més llarga. El Nadal és una època d'il·lusió, alegria i retrobaments, però per aquest col·lectiu empitjora el sentiment de soledat considerablement. És per això que la Fundació ha programat diversos actes en les properes setmanes. A la ciutat, el tradicional dinar de Nadal serà el 16 de desembre, també hi haurà reunions i trobades per fer companyia a les persones grans i han programat sortides per veure plegats els llums nadalencs. Des de la Fundació asseguren que cal un canvi de mentalitat en la societat per trencar amb els estigmes associats a la soledat no desitjada. No hi ha una idea positiva de la vellesa a la nostra societat. Per això és tan important que els mitjans de comunicació, la societat civil, totes les entitats i les administracions públiques canviem la mirada envers la vellesa, no? És important que al llarg de la vida desestigmatitzem la soledat, que ens pot passar a tots i a totes en qualsevol moment del nostre cicle vital. La Fundació Amics de la Gent Gran realitza una tasca d'acompanyament durant tot l'any, però la seva activitat s'intensifica per Nadal. Actualment, en conjunt compta amb 140 voluntaris, una xifra insuficient per cobrir les necessitats en les properes setmanes arreu del territori. En aquest sentit, la nova campanya fa una crida ciutadana per col·laborar amb l'entitat, també des del punt de vista econòmic. I és que la Fundació necessita 90.000 euros per tirar endavant els diversos projectes en el marc del programa nadalenc. I en plana cultural, l'Acadèmia del Cinema Català ha anunciat la llista de nominats dels Premis Gaudí 2024. Isabel Cuixet, directora nascuda a Sant Adrià de Besòs, ha estat nominada en 3 categories i Maria Arnal, cantant i compositora badalonina, està nominada a millor música original per Alteritats. Cuixet ha presentat Un amor, la seva nova pel·lícula basada en la novel·la de Sara Mesa i protagonitzada per la guanyadora d'un Goya, Laia Costa. L'obra explica la història d'una jove que deixa la seva vida a la ciutat per anar-se'n a viure a un poble perdut d'Espanya. Allà coneixerà Andreas, que li oferirà un inesperat intercanvi. Aquesta adaptació promet ser una de les favorites. Per altra banda, Maria Arnal ha estat nominada per la música del documental Alteritats, dirigit per Alba Cross
i Nora Haddad. Aquesta obra explica les vivències lèsbiques de quatre generacions residents a Catalunya, un recorregut íntim de vides que s'entrellacen i que Arnal aconsegueix unir a través de la seva música. Els Premis Gaudí es celebraran el pròxim 4 de febrer en el Centre de Convencions Internacionals de Barcelona i es podrà seguir en directe a través de TV3. Que sigui una residència mixta, que seria l'últim. I els assistents al Centre Cultural de Can Canyadó han pogut gaudir aquest dimecres d'una masterclass amb una demostració de pintura en directe a càrrec del pintor Pedro Baós i enfocada a la tercera edat. L'artista, que també presideix el grup de Belles Arts del Museu de Badalona, destaca la importància d'abordar la pintura i la cultura com a teràpies a la tercera edat per tal de conèixer-se millor un mateix i expressar emocions del subconscient que un potser no sabia que tenia. La sessió ha consistit en la creació d'una obra senzilla, amb les tècniques de pintura que es feien servir als anys 60, quan era habitual la compra de pintura per la decoració de les cases. La intenció, diu, és que la gent pugui reproduir-ho a casa seva i iniciar-se en el món de la pintura. La valoració que fa és satisfactòria i, conjuntament amb la regidoria de gent gran, planegen la realització de properes classes cada mes, on els assistents puguin també interactuar i realitzar l'exercici. La pintura es una terapia, como por ejemplo el que lee libros o el que... Lo que pasa es que la pintura, al ser una cosa que sale de ti, una creación tuya, pues te saca del subconsciente cosas que ni tú mismo te conocías a lo largo de tu vida. Y aparte de eso te da una paz espiritual y es una gimnasia mental de el cerebro acompasado con la mano, o sea, tiene muchas propiedades científicamente. I el Joventut rep avui el CUE de l'Eurocup, l'històric Olimpiada Ljubljana, que no ha estat capaç de guanyar cap dels 10 partits disputats. Els eslovens acaben de fitxar l'ex Burgos, Mahalbasic. Qui ja no hi serà, serà l'ex verd i negre Clement Prepelic, que ha fitxat aquesta setmana pel Galatasaray turc. La penya vol encadenar la cinquena victòria consecutiva per continuar creixent i agafant confiança de cara al tram final de la primera volta de la CB, quan es decideixen les places de la Copa del Rei. Carles Durant podrà tornar a disposar dels tres nord-americans junts. I Deshaun Thomas tornarà a tenir protagonisme. Els verd i negres han convertit el Palau Olímpic en un fortí i, sobretot, l'afició gaudeix amb l'espectacle que s'està veient a Badalona. Yeah, I think they have a good team. You know, they lost a couple close games. I know they won a couple games in ABA League. They beat Partizan, which is EuroLeague team. So I think they have a really good team. Maybe they don't have it all together yet either. I think it will be a hard game, but we have to prepare and do our best and hopefully we can win. El maig començarà un quart de nou del vespre, 15 minuts abans del que és habitual per decisió de la televisió que té els drets de la competició. Jordi Rodríguez reapareixerà després de perdre's el darrer partit per un procés víric. I en futbol, Hugo Caroz és el referent amb més futur del planter del Club Futbol Badalona. El jove central, amb només 18 anys, alterna les seves actuacions entre el conjunt juvenil i el primer equip dels escapulats. El defensa central del Club Futbol Badalona, Hugo Caroz, és el màxim exponent de la pedrera escapulada i el jugador ara mateix amb més projecció i futur del planter badaloní. De fet, amb només 18 anys està jugant amb l'equip juvenil i també amb el primer equip. I fins i tot algunes jornades ha hagut de disputar dos partits en qüestió de 24 hores de diferència. Tot plegat en una temporada on ja ha estat amb tres entrenadors. Durant aquesta temporada estic tractant amb molts entrenadors, però bé, són d'aquí de la casa de Badalona, doncs... ho porto molt bé, hi ha molt bona comunicació entre el Santi abans, que em tractava molt bé, el Gerard ara, i amb el Genís doncs, una plena confiança en el juvenil. En principi està previst que Hugo vagi convocat aquest cap de setmana amb el juvenil, que ja està matemàticament classificat per la Copa del Rei i que jugarà diumenge a Saragossa. Però no es descarta que, segons les circumstàncies de lesions, finalment s'hagi de quedar amb el primer equip per enfrontar-se al Peralada. I amb aquesta notícia acabem. Més informació local, als nostres perfils a les xarxes socials i al portal web bdncom.cat. Que vagi molt bé, bona tarda.